El control dels fondejos i la vigilància de la costa són dos dels objectius principals en què coincideixen els consells d'Eivissa i Formentera. Segons han explicat avui els seus representants al Fòrum Marí, les dues institucions han sol·licitat fons europeus Next Generation per finançar aquests projectes. El conseller de Gestió Ambiental d'Eivissa, Vicent Roig, ha dit que la seva voluntat és que els fons europeus financin la creació d'una caserna permanent perquè la Guàrdia Civil de la Mar pugui vigilar les costes durant tot l'any. Ja podem fer les normes que vulguem, ja podem fer el que vulguem. Si no hi ha vigilància, estan perduts. I necessitem aquesta vigilància els 12 mesos de l'any. No només en l'estiu, sinó els 12 mesos de l'any. Hi ha molt d'intrusisme en el sector marítim, és molt important combatir aquest intrusisme, precisament també intrusisme que ens causa aquesta sobrepressió també a les nostres costes, i tot això ha que vigilar-ho. En una mateixa línia, el conseller de Medi Ambient de Formentera, Antonio Sanz, ha afirmat que un dels seus principals projectes plantejat amb fons Next Generation pretén posar fre a l'excés de fondejos al seu litoral. A Formentera poden haver-hi entre 870 i 1.000 barques, com a molt, en tot el litoral de l'illa. I només a la part d'Illetes, llevant la zona del parc natural, en tenim 2.200 al dia. Llavors, està claríssim que hi ha un problema de sobresaturació del nostre litoral. Més enllà d'això, ambdós consellers han explicat altres projectes susceptibles de ser agraciats amb fons europeus, com són la lluita per la descarbonització de la mar, la gestió de residus o potenciar energies renovables. Per part del govern, el secretari general d'Abaqua ha explicat que l'administració autonòmica apostarà per destinar part d'aquests fons europeus en la transformació digital, un fet que repercutirà en gran mesura en les depuradores. Sensorizar, integrar toda esta información en una especie de repositorio de Big Data en el cual todos los gestores que estemos vinculados al agua podamos acceder y también un ciudadano que tiene todo el derecho de conocer cómo está el tema del agua pueda acceder a esta información. En relació a la polèmica suscitada pel finançament de la depuradora de Palma, Calvo també ha defensat que els més de 100 milions de fons europeus per a aquest projecte alliberaran pressupost autonòmic per a la resta de depuradores i emissaris.